Un minut de silenci, el cant dels ocells i comencem. Bon vespre. Bon vespre, benvinguts de nou a l'acte que Gràcia i Llibertat convoca per la llibertat de tots els presos polítics, per el retorn de tots els exiliats, per la fi de la repressió i per la llibertat de tots els pobles oprimits. Hi ha dies que fem aquesta cosa que fem al començament és senzill, quan tens tanta bona gent a la mateixa Gràcia i Llibertat, perquè de fet tot el que direm ara per entrar són coses de gent que forma part de la plataforma Gràcia i Llibertat, que normalment surten en el roll-up que tenim aquí, però el vent el tira a terra i no fa uns dies que no el posem. I una mica per ordre de temps, una d'aquestes entitats és Gràcia República, que com sabeu, més que una entitat, és un grup de republicans, volem fer la república des de baix, obert a tothom, i convoca la seva assemblea mensual demà a les 19 al CAT. També la podeu seguir per Jitsi, graciarepublica.cat. Allà trobareu demà l'enllaç a la reunió de Jitsi, on podeu participar a l'assemblea i des de la qual us convidem. De fet, el tema principal d'aquesta assemblea serà l'organització d'una trobada sindical i social a Gràcia, que també tingui en compte tots la crisi sistèmica i l'embat amb el consum, els preus, les carències de les quals la pandèmia ens ha deixat hereus i les circumstàncies internacionals encara ens han agreujat. Dintre de Gràcia i Llibertat també hi ha els Amics del Sàhara. No faria falta dir res més que Espanya ha tornat a fer el de sempre, com sempre, des de fa tants anys com existeix una cosa que es pugui anomenar Espanya o Espanyes, i hi hagi reis, àustries, borbònics o del que faci falta, que és trair a la gent i mirar per ells mateixos. L'enèsima traïció al poble saharaui s'ha escenificat aquests dies, i el dia 23 a la delegació del govern a les 19 hores, aquest dimecres, hi ha convocada una manifestació de solidaritat. Ens comenten també que des de diversos llocs s'estan fent recollides de paquets amb menjar per ajuda a la gent del poble saharaui. Ja us anarem passant més informació aquí a la plaça o a través de les xarxes socials. I d'aquestes quatre coses, quatre com els gols del Barça d'ahir, que volíem dir per començar, també dintre de les entitats de Gràcia a Llibertat hi ha diversos centres d'ensenyament de la vila. I volíem recordar la vaga d'ensenyament del 23 de març contra la sentència del català i el nou calendari 22-23.
Se'n parla molt, però l'educació és un tema de tots i seria bo fer-los cas, aquests també companys dintre de Gràcia i Llibertat. I la quarta cosa, com el quart gol d'avui, després farem pròrroga, també ens ve d'una dels companys músics que ens porta una iniciativa solidària amb Ucraïna. Ja sabeu, dèiem la setmana passada, d'aquestes iniciatives hipòcrites n'hi ha un sac. No sé si heu rebut l'enèsima trucada d'UNICEF Espanya, que no la vam rebre mai en Palestina, no la vam rebre mai amb els refugiats rohingyes, no la vam rebre mai dels nens del Iemen, però ara resulta que et truquen tot el dia per demanar-te solidàriament alguna cosa, en aquest cas respecte a Ucraïna. Però, en canvi, hi ha moltíssimes iniciatives individuals, la mateixa que dèiem ara dels paquets aquests que s'estan fent allà a Sant Josep, aquí a Gràcia, doncs des dels músics de la plaça ens arriba una de Girona. Són de conductors solidaris de Catalunya i Toes Medical Company i que volen llogar un bus conduït per als conductors, carregar l'autobús amb ajuda humanitària i portar cap aquí nens i mares a cases de colònies de Girona. És una de les moltes iniciatives populars que són les que ens agraden, que no miren ni fronteres ni banderes, sinó miren el patir de la gent amb la qual ens sentim empàtics. Ho posarem també a les xarxes perquè hi ha un número de compte que no el direm ara aquí a la plaça, però ja seguirem parlant en els propers dies. Perdona? També desgrava. Ah, que també desgrava. Mira, per l'interès comunitari. I res, aquestes són les quatre coses i ara el que dèiem de la pròrroga. Avui, el títol, Solidaritat entre pobles. Avui tenim convidats a la gent d'Izquierda Castellana Pueblo Comunero. Fa quatre dies estàvem amenaçats d'il·legalització en aquestes maniobres de l'Estat espanyol que a l'hora de liquidar la dissidència doncs tira del que sigui, si tira de jutges o tira de policies o tira de terrorisme d'Estat, o és igual, el mateix, és el de sempre, és Espanya. I avui hem tingut l'oportunitat de portar-los a la plaça, ens han portat un pendó morat de Castella i ja ho sabem, són poquets, però recordem que l'any 2009 Arenys també eren poquets i poquets van començar el camí que ens ha portat fins ara. Així que en memòria de les revoltes comuneres del segle XVI, en memòria de l'esforç contra la il·legalització, en memòria de la solidaritat que han demostrat amb el poble català la nostra lluita per la independència, bon vespre, benvingut Isaac Izquierdo de Izquierda Castellana. Buenas tardes. Bona tarda, defensors i defensores de la terra. Bona tarda des de la Castilla comunera, antifeixista i de resistència. Saludem a la històrica Vila de Gràcia, espurna de la història, espai de tradició històrica reivindicativa dels valors de la llibertat, com en la gloriosa defensa popular de la revolta de les Quintes. La campana de Gràcia, companys i companyes, mai no deixarà de brandar. Moltes gràcies per ser-hi. Comenzaré explicando un poco el expediente de ilegalización de Izquierda Castellana, que finalmente ha sido archivado. Izquierda Castellana viene sufriendo desde su constitución un acoso permanente desde el poder. Numerosas operaciones mediático-policiales se han urdido contra nuestra organización. En el año 2008 ya nos enfrentamos a un intento de ilegalización que finalmente fue archivado por la Audiencia Nacional. Este expediente de ilegalización fue a través del sindicato llamado Sindicato Manos Limpias. El 5 de agosto del año pasado, el Juzgado Central de lo Contencioso Administrativo número 6 de la Audiencia Nacional notifica la resolución impulsada por el Ministerio del Interior que insta a la extinción de Izquierda Castellana, arguyendo que nuestros estatutos no se ajustan a los cambios introducidos por la reforma legislativa relativa al control de actividades económico-financieras de los partidos políticos. El 14 de diciembre estaba previsto que se realizara la vista en la Audiencia Nacional
en virtud de dicho procedimiento y para la que se convocó una concentración de apoyo. En dicha concentración de apoyo a Izquierda Castellana y de rechazo a su ilegalización, en la Audiencia Nacional participaron alrededor de un centenar de personas, entre las que estuvieron presentes Ana Francés, de ANC Madrid, Jaime Pastor, de Anticapitalistas, Néstor Rego, diputado del BNG, Albert Butrán, diputado de la CUT, Bel Puzueta, diputada de Bildu, y Miriam Nogueras y Josep Pallés, diputados de Junts. Asimismo, se recibieron decenas y decenas de comunicados de apoyo de personas y organizaciones y colectivos, entre ellas cargos electos de Esquerra Republicana de Cataluña. Finalmente, esta vista fue suspendida. Posteriormente, el 27 de diciembre, nos fue notificada por dicho juzgado también una resolución por la cual, a pesar de la posición favorable de la Abogacía del Estado y Fiscalía al archivo de la causa contra Izquierda Castellana, este decide seguir adelante con el proceso impulsado por el Ministerio de Interior para la extinción de nuestra organización. Ya en enero de 2022, a través de un manifiesto y conociendo la trayectoria histórica de utilización política de la Administración de Justicia en el Estado español, lanzamos un llamamiento a la opinión pública a que se mantenga vigilante ante esta cuestión y demandamos que las instituciones implicadas en este procedimiento, algunas de ellas ya lo habían hecho, reflexionasen sobre la legitimidad de su línea de acción y, en su caso, la corrigieran en sentido favorable a la democracia. En este manifiesto, en la página de Izquierda Castellana fuimos publicando las adhesiones. Comenzamos con el pueblo catalán. ¿Por qué? Porque la respuesta del pueblo catalán fue brutal. Y leo textualmente la carta de agradecimiento de Izquierda Castellana, en la que dice: «Los apoyos provenientes de Cataluña nos han emocionado. Creemos que responde, además de los sentimientos de solidaridad, a la altísima conciencia democrática y republicana del pueblo catalán». Moltes gràcies per ser-hi una vegada més. Hace unas semanas, el juzgado central 6 del contencioso administrativo ha decidido archivar el proceso de extinción de Izquierda Castellana. Consideramos que el resultado de este proceso es una victoria del movimiento democrático y de la solidaridad entre los pueblos. En segundo lugar, me gustaría hablar brevemente de la represión que sufrimos en Castilla. Y por no extenderme mucho, me voy a ceñir a la represión que hemos sufrido en Castilla vinculada a nuestra solidaridad con Cataluña, aunque hay más. Antes de nada, me gustaría hacer una reflexión sobre unas palabras que Antonio Baños hacía recientemente en un acto de apoyo a Eulalia Reguant, diputada que quiere ser inhabilitada por el Estado español por hacer frente al fascismo, por su coherencia ideológica y por su voluntad firme antifascista. Y decía Antonio Baños que la represión se cebará sobre los movimientos políticos y sociales que levanten la cabeza contra el reformismo. Y llevándolo al plano de Cataluña, el Estado español asume perfectamente que podamos ser, y lo digo ahora que estamos en momentos de pospandemia, independentistas asintomáticos. El Estado español puede asumir que seamos independentistas teóricos. Lo que el Estado español nunca va a asumir es que llevamos el plano teórico a la praxis, que es lo que sucedió el glorioso 1 de octubre de 2017. Llevar el plano teórico al plano de la praxis. Por contextualizar los actos de solidaridad en Castilla con Cataluña en el periodo de mayor confrontación del pueblo catalán con el Estado español, que fue el periodo 2016-2019, y cito textualmente, el 11 de septiembre de 2017, Izquierda Castellana realiza una rueda de prensa en Segovia, junto al acueducto de Segovia, en apoyo al legítimo referéndum en Cataluña. También hubo un acto de apoyo al referéndum del 1 de octubre en el Teatro Barrio de Lavapiés, organizado por madrileños por derecho al decidir. Esto fue el 17 de septiembre. También hubieron concentraciones contra el asedio a las instituciones catalanas y partidos políticos catalanes, acontecidas el 20 de septiembre de 2017. Más de 8.000 personas salieron en Madrid, en la Puerta del Sol, y también en Valladolid, en mi ciudad natal, en este caso, centenares de personas. Concentraciones de apoyo al referéndum de Cataluña el 1 de octubre también hubieron en Madrid. Más de 10.000 personas también salieron en Sol. Más de 1 millón de personas en Valladolid. Salieron estas personas a pesar del acoso y las amenazas del fascismo institucional y callejero. Y salieron también a pesar de que ciertos sectores políticos asaltadores de cielos hicieron mutis por el foro. También hubo una participación de Izquierda Castellana junto a otras 22 organizaciones del Madrid comunero, republicano y antifascista en la movilización del 16 de marzo de 2019 en Madrid, Autodeterminación no es delicta.
Y también hubieron multitudinarias manifestaciones en Madrid en octubre de 2019 contra las sentencias del Procés, así como concentraciones en Valladolid, Burgos, Salamanca o Segovia. Vinculado a esta solidaridad, la concentración del 1 de octubre de 2017 en Madrid supuso el primer coste represivo en Castilla por solidaridad con Cataluña. 6 compañeros de Madrid han estado 4 años esperando la sentencia, de hasta 5 años imputados por 3 delitos, desórdenes públicos y 2 delitos de lesiones con agravante de odio. En enero de este año se absuelve a 4 de ellos y otros 2 son condenados a 1 año y 10 meses de prisión e indemnización de más de 8.000 euros a uno de los denunciantes. Por otro lado, y después de la manifestación a la que hacíamos referencia del 16 de marzo en Madrid de 2019, 7 personas que eran parte de la organización, entre ellas militantes de Izquierda Castellana, fueron sometidas a juicio por amenazas y delito contra los derechos fundamentales. El juicio partió de una denuncia de la agrupación de extrema derecha Hogar Social Madrid, que se presentó en la manifestación, en dicha manifestación, para reventarla, con escaso éxito. Sospechamos que la Brigada de Información Policial de Madrid estaba utilizando Hogar Social Madrid para presentar la denuncia y que dicho juicio fuese una pieza más en la causa general contra la democracia y contra la disidencia política. Este caso finalmente fue archivado. Por acabar, está otro caso más mediático conocido en Cataluña, el caso de Dani Gallardo, joven detenido en el marco de la manifestación multitudinaria en Madrid contra las sentencias del Procés del 16 de octubre de 2019. Cumplió Dani Gallardo 13 meses en prisión y aún está pendiente de 4 años y medio con alta probabilidad de entrar de nuevo en prisión acusado de atentado a la autoridad y desórdenes públicos. Podemos decir sin equivocarnos y para romper ciertos estigmas que Madrid es la capital europea con mayores causas represivas vinculadas a la solidaridad con Cataluña. Para concluir, y dado que también desde la organización nos habían dicho una breve reflexión sobre cuál es el contexto actualmente político en Cataluña, pues nos gustaría hacer una reflexión política desde la humildad, pero que creemos que puede ser clarificadora. El régimen del 78 nunca va a permitir, repito, nunca va a permitir, gobierne quien gobierne, un proceso de autodeterminación en Cataluña. Apostar por esa vía es hacerlo por una vía muerta. La otra vía es la que tuvo una impresionante participación popular e implicación de las instituciones, alcanzando su máxima expresión en el referéndum del 1 de octubre de 2017. Aquel proceso fue interrumpido por la represión del Estado español, cosa que era previsible. Desde nuestro humilde punto de vista, no se tuvo una idea aproximada de la correlación de fuerzas y, sobre todo, de hasta dónde el Estado estaba dispuesto a utilizar sus recursos represivos. Pero aquel episodio, compañeros y compañeras, fue una página gloriosa de la historia de Cataluña en la lucha por su libertad. Para el conjunto de pueblos bajo jurisdicción del Estado español, aquel proceso de lucha y desobediencia fueron toda una oportunidad democrática y democratizadora. En Castilla en general y en Madrid en particular, las movilizaciones de solidaridad con el pueblo catalán tuvieron gran importancia. Decenas de miles de personas salieron a la calle al grito de Madrid está con el pueblo catalán, terminando algunas de ellas en cargas y detenciones. Compañeros y compañeras, no hay otro camino para abrir los procesos constituyentes que la confrontación y la derrota del régimen del 78. Los autoengaños solo conducen a la derrota y a la frustración, máxime en un contexto político de giro reaccionario evidente del régimen del 78 y de crisis estructural económica y de valores agudizada por la estrategia de escalada bélica desplegada por el imperialismo angloamericano. En nuestra opinión, solo hay un camino sólido y eficaz para frenar la derechización y el recorte de derechos y libertades, que son la movilización y la organización popular. Por supuesto que también es necesario tener mayorías electorales, pero sin un sólido y eficazmente organizado movimiento popular, estas no sirven de nada. Y esta reflexión es aplicable al legítimo movimiento independentista.
El pueblo catalán, compañeros y compañeras, habéis dado un gran ejemplo de lucha, compromiso y dignidad. Y en el camino de la derrota del régimen monárquico y corrupto español, el pueblo catalán y el pueblo castellano caminarán juntos. Sigui com sigui, companys i companyes, que ningú es permet instal·lar-vos en el marc mental de la derrota. I quan arribi el moment, los comuneros de Castilla caminarem al vostre costat. Traieu la pols als vostres penons de Santa Eulàlia, al seu alvent les vostres banderes negres de resistència, perquè mentre duri el 16 no signarem cap rendició. Visca la República Catalana, viva Castilla Libre i Comunera, no passaran. Gràcies, companys. Teníem una cançó preparada per ara, però els músics, sentint el que deia l'Isaac Izquierdo, han decidit canviar l'ordre perquè troben més adient fer l'altre. Sí? Va bé, no serem moguts. Gràcies. Avui també, i és aquest tros que farem ara,
és el Dia Internacional de la Poesia. Nosaltres de poesia no fa falta que sigui el Dia Internacional, que sempre ens agrada portar-ne, però avui especialment i també per aquestes coses espontànies de la gent que col·labora, tothom ha volgut portar la seva. I si em deixeu, jo també volia portar una de record, homenatge i agraïment als companys d'Izquierda Castellana, que és en castellà i que no és perquè sigui el 25%, perquè tant ens fot que sigui el 25%, el 10, el que sigui. Les llengües són bones a tot arreu, però hi ha alguns que parlen aquestes llengües i que les imposes, que són dolents a tot arreu. La cançó es diu Castilla, canto de esperanza, la va fer popular el grup Nuevo Mestre de Juglaria i s'ha convertit en un himne de la lluita castellana i la lluita comunera. Ve d'un antic romanç que explica la història comunera i aquest és el poema final que diu així. 1521 y en abril para Maseñas en Villalara justician a quienes justicia pidieran. En Villalara justician a quienes justicia pidieran. Malditos sean aquellos que firmaron la sentencia. Malditos sean aquellos los que ajusticiar quisieran. Al que luchó por el pueblo y perdió tan justa guerra. Desde entonces ya Castilla no se ha vuelto a levantar, en manos de rey bastardo o de regente falaz, siempre añorando una junta o esperando un capitán. ¿Quién sabe si las cigüeñas han de volver por San Blas, si las heladas de marzo los brotes se han de llevar, si las llamas comuneras otra vez crepitarán? Cuanto más vieja la yesca, más fácil se prenderá. Cuanto más vieja la yesca y más duro el pedernal, si los pinares ardieron, aún nos queda por encinar. Jo normalment intento buscar poemes abrandats d'aquells amb trempera i que ens despertin i que ens donguin ganes de lluitar. Avui he buscat dos poemes petitons, curtets, del Joan Vinyoli, que són abrandats però d'amor. He triat poesia, així, poemes. Aquest es diu Per molt que ens abracem. I penso que si llegíssim molta més poesia i escoltéssim en molts llocs més poesia, aprendríem en llenguatge i en sentiments i tot seria potser un pèl diferent. Potser no molt, però un pèl diferent sí. Aquesta petita poesia es diu Per molt que ens abracem, de Joan Vinyoli. Per molt que ens abracem i que ens omplim la boca de boca i que ens mesclem els cossos, mai no som un. Cada vegada l'assaig de no gastar massa paraules, que és el que més traeix. Val més el gust de les petites coses velades que revelen un dia clar de somnis i de foc ens torna al lloc on vàrem començar. No vull que prenguis mal. Avui anem per feina. Ara. Anem per feina avui. Avui us en faré un que vaig fer. Com que les mestres han estat de vaga i sempre s'ho carreguen tot, un poema tendre dedicat a la mestra. Paperets fent d'oriflames, collarets fets de ganxet, fantasies filigranes, fetes per mans de fullet. Una fada ens fa de guia, que té idees a desdir.
per a fer del temps d'un dia una estona per gaudir. És com una fatillera que quan hi és tot es veu clar. Ara pinta i ara enfila, ara es posa a retallar. Cabellera llarga i bruna, vestit blanc de treballar, el somriure en la mirada i la mestra ens fa somiar. Acabarà el Celdoni Fonoll amb un poema. Aquest també és del Joan Vinyoli, eh? I és com l'altre. Es diu Cançó d'amor. No diré mai, no diré mai l'amor, perquè l'amor no pot ser dit. No intentaré. No gosaré l'amor, perquè del tot no pot ser assumit. Potser, qui sap, si parlaré dels anys, m'acostaré silenciós al riu on pesca absort l'home que no somriu, cap blanc, mirant com llisca sense afanys la vida i sent el cant d'un negre ocell. Potser d'amor li parlaré a ell. Joan Vinyoli. Les ganes que s'acabi això, ostres. Bé, han dit que avui és el dia de la poesia. Per mi, cada dia és el dia de la poesia. La Pepa, la gran Pepa, m'agafa i em diu, vine cap aquí i digues alguna cosa. Jo no venia gaire preparat i li he dit dos i me n'ha triat un. Valga'm Déu val. Són uns versos que vaig escriure el juny del 1991 quan es va morir Manuel de Pedrolo i els vaig dedicar en homenatge a Manuel de Pedrolo. Després, més enllà, els vaig refer, diguéssim, i vaig afegir una altra persona, també en homenatge, Francesc Ferrer Gironès, aquest gran defensor de la llengua catalana, que ens va deixar ja fa uns quants anys. Aquests versos són per ser cantats amb la música de la cançó popular catalana El Comte Arnau. No els cantaré, els diré, però si us fes gràcia de sentir-los al YouTube, hi són, i m'hi acompanya el Manel Camp amb el teclat. Valga'm Déu val. Catalunya, Catalunya, valga'm Déu val. Catalunya, Catalunya, esclava igual. D'ençà que et van grapar Espanya i França igual, veu i rostre t'esparraquen, valga'm Déu val. Botiflers tens dintre casa, masells igual, i grans dosis d'autoodi, vergonyós mal. Et degrada, nai, la llengua, valga'm Déu val, la cultura i la consciència nacional. T'han donat autonomies, valga'm Déu val, però et cal l'autonomia de Portugal. Perquè la gent sigui lliure personalment, ha de ser-ho sense límits nacionalment. Maleït qui els drets trepitja, valga'm Déu val, sigui França, sigui Espanya, Espanya igual. Catalunya, Catalunya, treu-te el dogal, sigues catalana i lliure, lliure i lleial. I per acabar aquest recordatori o homenatge al Dia Internacional de la Poesia, tot i que no ens calen dies internacionals per poemes, recordàvem el que va dir una nena
filla d'un dels grans poetes en llengua castellana, no gaire conegut, però un gran poeta, José María Valverde, que un dia li pregunta a la filla per a què sirven los poemas, i la filla va dir, per a fer canciones. Doncs avui, una cançó que ens entronca amb el que ens han explicat els companys d'Izquierda Castellana, amb l'enèsima traïció al poble saharaui, a les traïcions que vivim a casa nostra, a les guerres injustes, a la repressió, al per què estem aquí i per què seguirem aquí. Companys, no és això. No era això, companys, no era això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anhels. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, companys, no és això, ni paraules de pau amb garrots, ni el comerç que es fa amb els nostres drets, drets que són, que no fan ni desfan. No els barrots sota forma de llei. Només això, companys, només això. Ens diran que ara cal esperar, i esperem ben segur que esperem. És l'espera dels que no ens aturarem, fins que no calgui dir no és això. No és això, companys, no és això. Ens diran que ara cal esperar, i esperem ben segur que esperem. És l'espera dels que no ens aturarem, fins que no calgui dir no és això. No és això, companys, no és això, pel que varen morir tantes flors, pel que varen plorar tants anhels. Potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, no, companys, no és això. Potser cal ser valents altre cop. No potser cal, cal. Vaig a llegir el recordatori així com de presseta, perquè fot fred, eh? De les coses que hi han. Sisplau, aneu a Meridiana. Els hi fem molta falta. Si no, perdrà el cognom. És Meridiana, resisteix. I amb aquest fred, pobrets, estan molt sols. I els fills de puta dels feixistes, com que no treballen, com que no estan allà perquè es diverteixen, cridant i fent el bèstia, i agredint i insultant. Sisplau, anem-hi, si podem, pensem-hi. Guapa. Bueno, doncs això, cada dia Meridiana. Cada dia el col·lectiu Enriqueta Gallinats es troba en el carrer Urgell, avinguda de Roma, de 8:45 a les 9. Cada dimecres a la plaça del Tinell, abans plaça del Rei. Plaça del Nen de la Rutlla a les 8. Cada dia. Dia 23 de març, vaga per la llengua, manifestació a Barcelona. 12:45, plaça Urquinaona. I aquest dimecres a les 7 hi ha convocada una concentració davant la delegació del govern a favor del poble saharaui, perquè sigui el poble saharaui.
no el marroquí. Us animem a anar-hi. Si els defensem a ells, també els defensem a nosaltres. I són els mateixos, que fan aquestes coses. Doncs res, independència, república i visca Catalunya lliure! Independència ja!